El 2011 es van detenir a Bigues i Riells un total de 16 persones, el doble que l'any anterior. I a més, s'ha registrat un lleuger descens de delictes i faltes. Els delictes han caigut prop d'un 3% i les faltes més d'un 6%. Aquestes són algunes de les conclusions de l'última sessió de la Junta Local de Seguretat del municipi. Lluny de la percepció que pugui tenir la gent, els delictes no augmenten, sinó que es mantenen. Doncs això crec que és bo també posar de manifest aquest punt. Els representants policials i polítics que formen aquesta junta atribueixen aquests resultats a la coordinació i les patrulles que han fet la policia local juntament amb els Mossos d'Esquadra. Una col·laboració que es vol mantenir i incrementar, ja que el municipi entrarà a la xarxa Rescat. En què així podem tenir doncs, més comunicació directa quan hi ha un cas d'una emergència i també, per què no dir-ho, en casos de controls policials o de seguiments de coses. Precisament en la trobada, tant Mossos com policia local van acordar insistir en el dispositiu conjunt d'actuació que s'està desplegant hores d'ara pel que fa a furts de línies de telèfon a Riells del FAI. Aquest tema, doncs, precisament el que aquí és on demanem doncs, molta col·laboració ciutadana perquè és molt difícil. Són furts que es produeixen doncs, en la via pública, en elements de mobiliari i després doncs, l'oportunitat de que algú ho vegi és fonamental per poder detectar perquè tot i que no tingui una qüestió que doni inseguretat, el que passa és que sí que són gent que estan una mica organitzadets i aquí doncs, com més ulls estiguem a mirar-ho, més bé ho tindrem. Aquest 2011, Bigues va alertar de l'augment de robatori de reixes de clavegueram dels carrers, un tipus de delicte que ara ha canviat pels furts de coure.